Segona edició del projecte Esports. Amb la presència dels següents equips: Molins de Rei, Sant Vicenç,
Viladecans, Sant Joan d'Espí, Sant Feliu i Martorell. Companys, què és per vosaltres el futbol? Nosaltres creiem que el futbol, a part de ser un esport, també té uns valors fonamentals. En primer lloc, comptem amb la vostra esportivitat. Esportivitat? Sí, l'esportivitat vol dir moltes coses, te les explicaré. Vol dir joc net, autodisciplina, esforç i responsabilitat. Però és que jo quan jugo només m'interessa guanyar. Jo crec que no t'han ensenyat el significat de la paraula humilitat. S'ha de saber guanyar, però també és molt important saber perdre. Hola Sandra, hola Elsa. Hola. Hola Lina, d'on vens? Vinc de veure com entrenen els companys abans de jugar al partit del torneig. Voleu venir a saludar-los? Sí, esclar, ens agradaria bastant veure'ls. La veritat és que l'esport ens ajuda a desenvolupar la nostra confiança i habilitat mental i física. Desenvolupa creativitat i la capacitat que tots tenim de formar part d'un equip, de controlar-nos i d'obeir com cal. Esperem que aquest torneig sigui una oportunitat de jugar net, respectar-nos i passar-ho bé tots junts. I recordeu que la competitivitat no és ser millor que els altres, sinó superar-se a un mateix.